Quina és la que s'ha de col·locar? Aquesta sí que la veig. A veure, molt una mica. Espera un moment, A veure. Vale. Tothom és allò? Sí. Jo no. Bueno, doncs... Sort, molta merda. I que anem a fer història, vale? Ara us contaré 3, 2, 1 i començarem, d'acord? Va. 3, 2, 1...
Molt bé.